L'atur a la Pobla ha baixat lleugerament al mes d'octubre. La taxa de desocupació al nostre municipi és del 10,51% en el desè mes de l'any, dintre una població activa de 17.783 persones. A la Pobla passem, per tant, d'un 10,58% de taxa d'atur al setembre a un 10,51% de desocupats a l'octubre. Són un 0,07% menys. Al mes de setembre, la Pobla comptava amb 1.881 persones desocupades i al mes d'octubre amb 1.869, 12 persones desocupades menys. La xifra, per tant, millora tímidament. A causa de la pandèmia, l'atur a la Pobla ha arribat a augmentar en 3 punts percentuals. Al mes de febrer comptaven amb un 8,75% d'atur a la Pobla, que equival a 1.547 aturats. Però vam arribar al pic més alt al mes de juny, amb una taxa de desocupació de l'11,32%, amb 2.008 desocupats. Les xifres empitjorades de l'estiu han començat a millorar a partir de setembre i octubre, amb eixe 10% de desocupació. Les dones són les que més pateixen l'atur, ja que al mes d'octubre la taxa es situa en un 13% d'atur, front a un 8% de taxa d'atur dels homes a la població.